Bon dia, comencem la setmana amb un horatge marcat completament per l'estabilitat. La comencem la setmana 8 de maig, que sempre està bé, amb les perspectives, la mirada posada en dijous, que torna a fer festa. Molta gent farà ponts i, per tant, tindrà un llarg cap de setmana per davant. Aquesta gent voldrà que es mantinguin les condicions meteorològiques com els últims dies i sembla que tot indica que així serà. Hem començat la setmana amb la presència de l'anticicló, abraçant tota la península ibèrica. Per veure núvols hem d'anar molt al nord del continent europeu, perquè l'anticicló també arriba fins a la Mediterrània i, per supost, la Comunitat Valenciana. Això ha fet que tinguérem de bon matí presència de núvols baixos, el vent encalmat, fluixos d'origen marítim, aporten humitat en núvols baixos que s'han vist a les comarques, a les zones més litorals de la comarca, com mostra aquesta fotografia de Bellreguard que ens enviava Rosa des de primera hora del matí. A les imatges del Meteosat veiem aquests núvols baixos que eren abundants en començar el dia a les comarques centrals de València, en punts de l'interior, i fins i tot aquests núvols baixos que s'han vist del litoral del sud de València a bona part del litoral d'Alacant. Són núvols que aniran trencant-se, acabarà lluint el sol, però les temperatures mínimes d'esta nit han baixat, especialment en les zones on el cel estava ras, trobem valors fins i tot que han tocat o han baixat de 5 graus a les zones més interiors de Castelló o del nord de València, les temperatures una miqueta més altes al litoral on el cel ha estat ennuvolat, destacant aquests 20 graus de Torrevieja, es 18 d'Alacant, 17 de València, 16 a Castelló. Així a la Safor, les temperatures mínimes no han patit massa variacions, han quedat al voltant d'aixòs de 9 graus de Tavernes, de Gandia, es 18 de Piles, es 18 també d'Oliva. A les poblacions de l'interior de la comarca, les temperatures la més baixa, eixos 14 graus de mínima de Barx, com és habitual, d'ahir passem als 17 de Benifairó, els 16 de Ròtova o els 17 de Vilallonga, i les temperatures màximes, que fins i tot pujaran o es mantindran com les d'ahir, situant-se a bona part del litoral entre els 26 i els 27 graus, i també 26, 27, fins i tot 28 graus trobarem en les zones més interiors de la comarca. De l'horatge de demà, del cap de setmana llarg que tenim per davant, es parlem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. De moment avui hem començat l'anticicló, demà tornem a parlar de l'anticicló i durant tota la setmana el tindrem damunt la península ibèrica. Això comportarà un oratge molt estable, impedint que els fronts de núvol, les perturbacions, puguen acostar-se cap a nosaltres. Apenes tenim línies ovàriques, això vol dir que el vent continuarà encalmat d'origen marítim. I això sí, la notícia que no és massa bona és que les temperatures continuen per damunt dels valors habituals en aquesta època de l'any. Vegem el mapa per demà dimecres a migdia de 1.500 metres d'altura, quan l'isoterma de 15 graus arriba a tocar el nord de la península, abraça tota la península ibèrica i fins i tot els colors rojos corresponen ja a l'isoterma de 20 graus que fins i tot vol afectar el centre i subpeninsular. Amb aquestes condicions, demà no podem parlar de precipitació a cap indret de la península. Tindrem presència de núvols baixos al nord, amb temperatures que a Bilbao arribaran fins als 30 graus pràcticament, 28 a Madrid, 34 a Sevilla, a bona part d'Andalusia les temperatures s'enfilaran al voltant o per damunt dels 30 graus. També tindrem alguns núvols al litoral mediterrani amb temperatures sense canvis o amb tendència a pujar. De fet, demà, com avui, podem començar el dia amb presència de núvols baixos junt a la costa, les mínimes podran pujar lleugerament, també ho faran en les temperatures màximes, tant a primera com a última hora del dia tindrem presència de núvols baixos i algunes boirines a les zones més fondes, però un horatge marcat per l'estabilitat i per un ascens de les temperatures. Demà
en algun observatori del centre de la comunitat podem anar-se als 30-31 graus en punts de la Ribera, també de la costera, de la Canal de Navarrés o la Vall d'Albaida. En punts de l'interior de València i d'Alacant, temperatures que arribaran perfectament als 28-29 graus. Junt a la costa, les temperatures entre els 26 i 27 graus i també temperatures al voltant o per damunt dels 25 graus a les zones de més al nord de la comunitat. Demà també notarem així la pujada de temperatures, tot i que estar junt a la costa no es nota tant aquesta pujada, però podran pujar tant les mínimes com les màximes un o dos graus. Les temperatures mínimes, fins i tot acostar-se de nou als 18, 19, 20 graus a la costa, entre els 15 i els 18 graus a l'interior de la comarca, i les temperatures màximes tocant els 26-27 graus en punts de litoral i els 27-28 graus a les zones més interiors. Per tant, un dia de calor a les hores centrals del dia. I en principi no tenim canvis per als següents dies de la setmana, perquè dijous, divendres, dissabte, diumenge continuem parlant d'anticicló, de temperatures, podríem dir, relativament fresquetes per la nit, però temperatures aproximant-se als 30 graus a les hores centrals del dia.